La consellera d'Infraestructures Isabel Bonich, el director general d'Obres Públiques Vicente Domine, l'alcalde de Gandia Arturo Torró i la directora general de projectes Clara Carbonell han inaugurat el Passeig del Port, una obra emmarcada dins del Pla Confiança, un balcó al mar cridat a convertir-se en nova estampa de la platja de Gandia. A l'acte inaugural han assistit representants de diverses entitats socials i culturals, sobretot de la barriada marítima, així com membres de la corporació municipal i alcaldes d'altres localitats. Després de descobrir una placa commemorativa de l'esdeveniment, han procedit a passejar per la zona central que està realitzada en trencadís per alumnes del taller de la Fundació Espurna, la qual cosa li dona un valor afegit. Palmeres, bancs simulant veles, iones amb la marca Gandia, capital del turisme, baranes o pivots de disseny marítim i àmplies terrasses de restaurants que a hora fosca queden il·luminades per les ataratzanes formen part d'un lloc de somni que ha estat ocult durant anys i d'esquena a la societat. Amb una inversió de 1,8 milions pertanyents al Pla Confiança, el govern de Gandia ha canviat una zona plena de brutícia abandonada que servia de desballestament de vaixells per un passeig al mar, al port, on es poden acollir multitud d'activitats i on a partir d'avui començarà a formar part de la imatge de la platja i de Gandia. En primer lloc, jo vull donar-li les gràcies a l'alcalde de Gandia perquè han complit. Fa 6 mesos estaven així, en gener aproximadament, estàvem a principis de gener del 2013 ficant la primera pedra d'este passeig del port, que és fonamental per a la ciutat de Gandia i per la revitalització turística i la millora de les condicions als ciutadans de Gandia i a tots els visitants. El nostre compromís era que 6 mesos abans de que començara l'època estival, que és quan més s'utilitza aquesta infraestructura, estiguera acabada. Jo vull donar-li les gràcies a l'alcalde, al seu equip de govern, als seus tècnics municipals, també al de la conselleria i, com no, a l'empresa adjudicatària Dragadors, perquè han complit. No era fàcil i vostès saben que estem parlant de vora 14.000 metres quadrats, és que s'han reurbanitzat completament, fent-lo accessible, creant una fatxada literal espectacular, donant una fiabilitat i sobretot una imatge a tot el passeig del port magnífica. Aquesta aportació que fa la Conselleria d'Infraestructures a la ciutat de Gandia i el president Fabra de 1.800.000 per a que puguem remodelar un dels passejos millors que té que tindre aquesta ciutat, que és el passeig al port. Un passeig que uneix el port i la platja i on dona un balcó a aquesta cofreria de pescadors, als tinglaos, a l'entrada del port, i per tant és un escaparate que tenien que arreglar. Era una reivindicació de fa molts anys i gràcies, torno a repetir, a la Generalitat Valenciana, que és la que ha posat els diners, nosaltres hem posat el treball, l'esforç, el sacrifici, però sense els diners que el president Fabra va donar per a Gandia, i al igual que la Conselleria d'Infraestructures, haurà sigut impossible. Per tant, molt agraït en nom de Gandia, en aquests temps de crisi, poder inaugurar este balcó al mar.